La capacitat de crear i emetre sons i de donar sentit i emoció a aquest efecte físic és tan antiga com l'home. La voluntat de comunicar-se és inherent a la nostra espècie. Amb el pas del temps, els sons guturals primigenis es varen convertir en paraules. Paral·lelament, percutint objectes, bufant xiulets de canya o fent vibrar els arcs de caça, es va crear una altra forma d'expressió, la música. En diverses excavacions d'arreu del món s'han trobat restes d'instruments musicals de fa centenars o milers d'anys. El sentit del ritme es vincula a la memòria ancestral de l'espècie i té manifestacions en totes les cultures. La construcció d'aparells musicals va ser una de les primeres tècniques no productives desenvolupades per l'ésser humà. Ben aviat es va descobrir que fent vibrar la corda d'un arc s'obtenien sons agradables. Així va sorgir l'arc musical. Afegint-hi una caixa de ressonància s'amplifica la vibració. Aquestes caixes de ressonància evolucionen donant lloc a diversos tipus d'instruments. Segons els instruments, el nombre de cordes varia notablement. Poden ser metàl·liques, de fibra vegetal o de budell d'animal. Els luthiers, és a dir, els constructors d'instruments musicals, són els dipositaris d'una antiga saviesa. Darrere de cada moviment i de cada gest hi ha molts anys d'història. El treball amb la matèria fa possible la creació de l'art. La fusta d'avet donarà vida a Beethoven. La corda metàl·lica serà l'ànima de Bach. A les mans del luthier hi ha tècnica i màgia i grans secrets que només ell coneix. No hi ha cap instrument igual. Tots tenen la seva personalitat i alguns una ànima especial capaç de transmetre bellesa. Els instruments de corda són dels que més han evolucionat. El so d'aquests instruments
es basa en l'efecte físic que provoca la vibració d'una corda en contacte amb l'aire. Per fer vibrar les cordes cal fregar-les amb un arquet, percutir-les amb un martellet o polsar-les amb un plectre. L'orquestra és l'agrupació musical més important, tant pel seu nombre d'instruments com per les possibilitats expressives que ofereix. L'orquestra simfònica està composta per uns 90 músics, conduïts per un director. El director, d'acord amb la comissió artística, programa les peces que s'interpretaran durant la temporada. Durant els assaigs, prepara l'obra musicalment, en perfila la seva visió personal i la transmet als intèrprets. Dins l'orquestra, les diferents famílies d'instruments solen distribuir-se de forma convencional. La part de davant l'ocupen els instruments de corda, que són els més nombrosos i que solen tenir un paper més destacat a gran part de composicions orquestrals. Al darrere se situa la percussió, tambors, timbales i d'altres. Més cap al centre hi ha els instruments de vent de metall, trompes, trompetes i clarinets, i els instruments de vent de fusta, flautes, flautins, oboès i fagots. Els violins els trobem a primer terme. Al costat dels primers violins, els segons violins, les violes, els violoncels i els contrabaixos. Aquesta disposició atén a la necessitat d'equilibrar els volums sonors de cadascuna de les famílies instrumentals. Cada instrumentista toca en particel·la, és a dir, amb un paper que conté únicament la seva part. Quan l'orquestra està conjuntada, assaja amb el cor. L'orquestra acostuma a tenir una plantilla formada per entre 10 i 16 instruments diferents. Una orquestra simfònica completa
Té entre 80 i 100 músics i pot interpretar obres simfòniques del període clàssic fins als nostres dies. Les simfonies tenen una gran complexitat i estan escrites per a una àmplia gamma d'instruments sense predomini específic de cap d'ells. Des de finals del segle XIX han proliferat les formacions orquestrals estables, emparades per organismes municipals o estatals, teatres d'òpera, societats filharmòniques i institucions diverses. Inicialment, les orquestres eren dirigides per un dels instrumentistes. Amb el temps, la figura del director ha anat agafant pes fins a ser un element clau en la projecció de l'orquestra. L'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya és l'hereva de l'Orquestra Municipal de Barcelona, nascuda el 1944. La seva trajectòria artística ha estat molt vinculada al Palau de la Música Catalana. Si es tracta d'una orquestra reduïda, s'anomena orquestra de cambra i sol interpretar composicions escrites expressament per a aquesta formació, que poden tenir, o no, un instrument solista. Generalment, no compta amb instruments de metall i percussió. Els violins, violes, violoncels i contrabaixos constitueixen la família de la corda i tenen una estructura similar. Tots ells disposen de 4 cordes tensades que es freguen amb un arquet. Una capsa buida fa ressonar i amplifica les vibracions de les cordes. El violí és l'instrument més petit de la família i produeix els sons més aguts. La tensió de les cordes s'ajusta mitjançant les clavilles. El violinista subjecta l'instrument entre la barbeta i l'espatlla. Amb una mà pren el mànec, mentre amb l'altra agafa l'arquet i frega les cordes. La viola, amb la seva sonoritat, dona el complement just a l'harmonia. El violoncel té una caixa de ressonància d'uns 75 centímetres de llargària. Per aquesta raó, l'instrument es recolza a terra. El seu timbre és el més vellutat. El contrabaix és el que té les dimensions més grans i el so més greu. La brillantor sonora dels instruments s'accentua en les grans obres simfòniques. La capacitat expressiva del llenguatge musical ha anat evolucionant de la mà de grans mestres els que sovint s'ha definit com a genis. La novena simfonia de Beethoven és una de les obres culminants de la música simfònica universal. Al final d'aquesta obra, la veu humana hi té un paper destacat. En el quart moviment,
combina de forma admirable els instruments de corda amb la resta de l'orquestra. El text cantat fou extret del cant de joia del poeta alemany Friedrich Schiller.
llarg camí de la vida, la música ha expressat els sentiments més vells de la humanitat. La música és un crit d'esperança llançat a l'espai des d'un punt insignificant de l'univers.